Hola, benvinguts, benvingudes. El meu nom és Enric Gil, soc professor de Qigong, dono classes regularment a la província de Tarragona i avui us volia explicar una mica els moviments del Badu Ajin. El Badu Ajin és un dels Qigongs més populars, el trobareu a tot arreu, si cerqueu per internet Badu Ajin o la traducció al català que seria les 8 joies, també els 8 brocats de seda. Trobareu infinitat de vídeos, no? I trobareu infinitat de professors molt bons, molt vàlids, desenvolupant aquest seguit de treball. Però us volia donar un enfoc una mica diferent avui. Us donaré un enfoc que he creat, un enfoc personal, que treballarà les 8 joies amb el Sanbao. Dins del Qigong tenim diferents teories, que són bàsiques per entendre una mica què és el que estem fent quan estem fent Qigong. Una és el Yin-Yang, segurament ja la coneixes o n'has sentit a parlar, i una altra són els 3 tresors, el Sanbao. Els 3 tresors, explicat molt ràpidament, són les diferents manifestacions de la mateixa energia dins del cos. Seria com tenir aigua en un estat diferent, no? Tenim el gel, tenim l'aigua i tenim el vapor. Els 3 són aigua, però estan en una fase diferent de l'energia. Per exemple, el cos físic és el Jing, que seria el gel, el més dur, només el que podem tocar. Després tindríem el Qi, que seria l'aigua, que és el que va fluint per dins del cos, animant i nodrint, netejant i fent aquestes tasques. I després tindríem el Shen, que seria el vapor, que seria la part més etèria, l'energia més sublim, la que ens connecta amb els designis de lo diví, l'espiritualitat, tota aquesta energia refinada. D'acord? Molt bé, doncs ara farem aquest treball, el Badu Ajin, els 8 brocats de seda, com li vulguis dir, amb un enfoc dels 3 tresors. Molt bé, el primer exercici es diu empènyer al cel. Treballa principalment el meridià de Sant Jau i de vesícula biliar. Ajuda l'esquena a posar-se recta. Per això va molt bé també per eliminar els dolors d'esquena. Vinga, anem a començar i treballarem l'aspecte del Jing, del cos, amb un escalfament. Un escalfament per preparar l'esquena. Vinga, ja ens posem les piles, prepara't d'aquesta manera, cames separades, dobleguem els genolls, inhalem, pugem, a dalt i baixem. Molt fàcil, doblega els genolls per baixar, inhalem, baixem, inhalem, baixem. Ja portem 4, recorda que ho farem 8 vegades per seguir la pauta dels 8 brocats de seda. 8 exercicis que es repeteixen 8 vegades. I baixem, inhalem pel nas, estem escalfant sobretot l'esquena, i baixem, molt bé, inhalem, i baixem. Molt bé, el següent aspecte seria el Qi. Ara anem a treballar-lo des d'un punt de vista del Qi. Primer t'explicaré com es fa el moviment. Ara sí, realment, el moviment seria amb les mans separades, agafes aire, vas pujant, gires les mans en el punt Tongcheng, anem pujant fins a dalt, i quan estem a dalt pugem de puntetes una mica, després baixem les puntetes lentament i deixem caure els braços al costat. D'acord? Vinga, i ara posarem la presència del Qi. Posarem la presència del Qi amb l'atenció a la respiració. Per tant, pensa en el primer Jiao, que anirà des del pubis fins al melic. Inhala i omple aquesta zona. Ara, el segon Jiao, i segueixes inhalant i omples des del melic fins al diafragma. Nota les costelles com ja s'estan expandint. I ara segueixes inhalant i omples des de les costelles fins a la clavícula. Aquestes 3 zones ben diferenciades. Molt bé, girem les mans, així estem dirigint el Qi d'una manera conscient cap amunt. I després exhala. I porta l'atenció a les teves mans i notaràs els punts Laogong en el centre de les mans. Vinga, seguim. Inhala, a baix, melic, diafragma, clavícula, una mica més d'aire, pugem de puntetes,
Perfecte, baixem les puntetes, molt bé, i exhala. I seguim concentrats en el recorregut que està fent a l'aire. Entra pel nas suau, part de baix, part mitja, part alta, gira les mans, empenyem el cel, pugem de puntetes, baixem, suau, exhala lent, profund i agradablement, notes les sensacions en les mans. Això és el chi, que s'està movent. Inhalem, concentrats. Per allà on passen les mans, passa la meva atenció a nivell intern. Girem les mans, hem omplert les 3 parts, pugem de puntetes, pugem bé, estirem bé i baixem. Vinga, som-hi. Inhalem, a baix, al mig, a dalt, gira les mans, empenyem i baixem. A baix, al mig, a dalt, gira, puja de puntetes, inhalem i baixem. Vinga, ja notes aquesta sensació de mobilització, aquesta sensació de que s'està activant quelcom per dins del cos. Molta atenció a les sensacions que t'envia. I baixa. Molt bé, seguim, concentrats, girem, a dalt i baixem. Perfectament. Vinga, ben amunt, estirem bé l'esquena, i a baix, a baix, a baix, a baix, exhalacions lentes, profundes i agradables. Molt bé, perfectament. Notes aquesta sensació diferent amb l'anterior exercici. Ara treballarem la forma més subtil, el shen, treballarem el vapor, treballarem empènyer el cel des d'un concepte de shen. Molt bé, ben concentrat, ben concentrada. I comencem a pujar les mans cap amunt, alhora que ens imaginem que estem arrossegant tots els nostres dubtes, les nostres creences limitants, que estem portant els nostres neguits i inquietuds alineats i els portem cap al cel. I estirem bé per empènyer-los bé en el cel. I com si obríssim un mar de núvols, deixem que la llum ens il·lumini des del cap fins als peus, obrint la claror que ens il·luminarà amb la presa de decisions correcta i eliminarà les nostres pors. Mentalment fes aquest recorregut. Agafes les pors, allò que et neguiteja mentre inspires lentament pel nas. Ho aixeques cap al cel per fer-li la consulta en el cel, empenys ben lluny i després obres els núvols perquè entri la claror de la informació que vols rebre sobre aquests assumptes que et preocupen. Augmentem la nostra capacitat de veure clar, però de veure clar a nivell mental, a discernir el que ens convé i el que no ens convé. I baixem suau, ben concentrada, ben concentrat. Respiracions fondes i agradables. Mentalment, el recorregut d'ascensió passa omplint-te per tot el cos i empeny cap al cel i obre el cel.
Inhala lentament, cada vegada amb més lleugeresa, els braços cada vegada pesen menys, són impulsats per un moviment intern, el moviment del chi. Pugem amunt i obrim els núvols perquè entri el sol radiant i ens il·lumini des del cap amb la calor fins als peus. Molt bé, agafa tot allò que vols portar a la consulta, que vols consultar, tot allò que et preocupa, que et neguiteja, per discernir exactament què és el que et convé, per veure clarament, per veure amb confiança també. I obrim per rebre la informació i per veure clar, amb confiança i amb perspectiva d'unes bones decisions. Molt bé, relax. Espero que aquest exercici t'ajudi a tenir l'esquena forta, l'esquena sana, a millorar els teus dolorets d'esquena, les teves molèsties i sobretot que et permeti discernir amb claredat què és el que et convé i que millori l'encert en la teva presa de decisions futures. El meu nom és Enric Gil, soc professor de Qigong, trobaràs més informació sobre mi al meu web, enricgil.cat, i estic molt content d'haver compartit aquesta estoneta amb tu. Fins a la propera classe i al proper moviment. Fins aviat.